Hola, nois i noies. Com ja sabeu, ja s'apropa la festa de Sant Jordi. I no hi ha cap festa que no hi hagi música. Per tant, avui aprendrem a tocar amb la flauta la cançó Sant Jordi arriba. Sí? Però per començar a tocar una partitura de música, el que necessitem primer de tot és veure com funciona una partitura musical. La nostra partitura musical tindrà primerament una clau, sí? La clau, el que és l'idioma en el qual toquem la nostra cançó. En el nostre cas serà la clau de sol. En segon lloc, tindrem el compàs. El nostre compàs serà 2-2. Què vol dir 2-2? 2-2 és que hi haurà dos temps dins d'un compàs. Després ho explicaré una miqueta millor. Dit això, nosaltres dins de la partitura i dels compassos tenim notes i tenim silencis. A la nostra partitura només sortiran aquestes tres notes i aquests dos silencis. Sí? Llavors, hem de veure perquè cada nota té un temps diferent. Cada nota té una durada distinta. Per exemple, una negra és igual que un silenci de negra i duren un temps. Una corxea és igual que el seu silenci i dura mig temps. I per últim tenim una semicorxea, que és un quart de temps. Silenci d'aquesta nota a la nostra partitura no hi ha, llavors no li fem cas. Perquè aquest quadre quedi més clar, he fet aquí a baix un dibuix. Fixeu-vos en aquest dibuix. Aquest dibuix ensenya molt millor els temps i les seves durades de cada nota. És a dir, tenim una negra, que la negra ens en recordem que és un temps. Si aquesta negra la trenquem per la meitat, surten dos corxees, que dos corxees eren mig temps. Si una corxea la tornem a trencar per la meitat, surten dos semicorxees. I dos semicorxees és també el mateix valor, mig temps. Per tant, és el que he explicat jo abans. 4 d'aquestes és un temps, perquè cada una és un quart de temps. Ja estem a la millor part de totes, que és la lectura i poder tocar música. Aquí veieu està tota la partitura, la que haurem de tocar. Tenim la clau de sol, com hem dit abans, és l'idioma en el qual està escrit la partitura. Tenim també el compàs, que és 2-2. Un compàs és això, aquí tenim un compàs, aquí tenim un altre, aquí un altre, i així tota la partitura. Ens en recordem, que he explicat abans, que en el nostre compàs hi haurà dos temps. Dos temps. Per exemple, aquí tenim el silenci de negra, que era un temps, un silenci de corxera, que era mig temps, més un altre mig. Un, mig i mig, dos temps. I així en tots. Veureu que hi ha alguna coseta que no hem comentat abans, com per exemple que hi ha punts, sí? No li fem gaire cas. Un punt l'únic que fa és ampliar una miqueta més el que dura la nota, però no li farem cas. Ara cantarem junts la partitura perquè ho veieu clar. Comença en silenci. Els silencis no s'ha de dir res, només hem de cantar a les notes, que les he posat a baix en groc. Després faré una captura de pantalla i la posaré al vídeo perquè la veieu més clar. Comença aquí. Sol, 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 fa, mi, do, re, mi, fa, mi, re. Silenci. Re, mi, fa, re, sol, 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 fa, mi, re, do. Silenci, acaba la partitura. Vale, ja estem a l'última part del vídeo, la més guai, sí? Agafem la nostra flauta i aprendrem com tocar les notes per fer la partitura. Com veieu, en aquesta partitura només hi ha 4 notes diferents. El do, després tenim el re, que està per aquí, el mi, el fa i tenim també el sol. Només tenim aquestes 4, sí? Estan per tota la partitura, però tenim 4. Com es fa això? La flauta, sobretot, no ho feu moltíssim perquè si no, sonarà així i no sona bé. O sigui, hem de tocar molt fluix la flauta. Aquestes són les 4 notes, sí? Tenim, primer de tot, el do, que hem de tapar tots els forats.
En recordeu-vos també de tapar el forat que tenim darrere, amb el dit polze de la mà esquerra. Tapem amb el forat i anem tapant un a un tots els altres forats, sí? Fins a arribar a baix de tot. El do, do. El re, aixequem un dit i fem el re. El mi, un altre dit a fora. El fa, un altre dit a fora. I el sol. Bueno, quina classe de música, eh? Ara el que farem serà tocar la nostra partitura, sí? Jo aniré tocant, em posaré aquí amb la flauta perquè aneu veient els dits i heu d'anar seguint les notes, que és el que vosaltres haureu de tocar des de casa. La fem. Vale, nois i noies, torno a repetir la cançó, però enfocant bé els dits, vale? Perquè si teniu algun dubte, ho podeu tornar a mirar. Sí? Anem. Sí? Llavors, si no teniu flauta en casa, aquesta partitura té també lletra, sí? Us la posaré al final de tot. La lletra és així. Sant Jordi arriba com un cavaller, amb la seva llança travessa el carrer. Llavors, si no teniu flauta, no hi ha excuses. M'envieu la cançó cantant, que us sapigueu, eh? Un petó molt gran. I vinga, molta sort amb la partitura i amb les notes.